Com bé saben, el procediment judicial que pateixo des de fa més de 4 anys s'acosta a una fase determinant. I fruit d'aquest context, aquests últims dies s'han sentit veus que em reclamen que dimiteixi en el càrrec de presidenta del Parlament. És per aquest motiu que vull expressar públicament quines són les raons per les quals no tinc cap intenció de fer un pas al costat, el pas al costat que em reclamen i m'exigeixen amb poca capacitat per dissimular els qui ras i curt em volen apartar de la vida política. La primera i principal de les raons és que sóc innocent. I ho reitero una vegada més, encara que només sigui per contradir aquells que també, reiteradament, s'atreveixen a proclamar la meva culpabilitat. No he comès cap delicte. De fet, em sento, ho he dit sempre, especialment orgullosa de la feina que vaig dur a terme al capdavant de la Institució de les Lletres Catalanes en una etapa en què, gràcies a l'esforç de tot l'equip humà que hi treballava i en el moment de màximes retallades econòmiques, en el moment, per tant, de màxima precarietat econòmica, vam aconseguir el repte de rellançar una institució històrica i posar-la de ple en el segle XXI.